Bon dia. És època de preinscripcions. Us explico què són les preinscripcions i en concret us ensenyo a preinscriure-us en els cursos de Competic del CFA Girona. Aviam, les preinscripcions, la confusió que hi ha normalment és entre preinscripció i matrícula. La matrícula es fa al setembre, es fa quan comença el curs, i ara la preinscripció és donar les vostres dades, ficar-vos en el grup, és una miqueta com una reserva de plaça. Però també serveix perquè nosaltres, en els centres de formació d'adults, comptem quantes persones hi ha a cada grup i en funció d'això, si en un grup hi ha molt poca preinscripció, potser es tanca, si en algun hi ha molta preinscripció, potser es fan dos grups. O sigui, pot variar l'oferta de grups i horaris en funció de la preinscripció. Però de cara al possible alumne, el que us interessa la preinscripció és una mica com reserva de plaça. No s'ha de pagar res, no cal... és només donar dades i expressar el vostre interès pel curs que us interessi. Llavors, com ens preinscrivim? Primer, busqueu el centre que tingueu més a prop de casa o que us agradi més. Igual el de prop de casa és xungo, doncs el següent. Busqueu el centre que us agradi. Jo un que recomano molt és el CFA Girona, que és on treballo ara. I la web és cfagirona.cat, o un cop anem a redirecciona aquí, però cfagirona.cat la trobareu. I si no, busqueu CFA Girona al Google i també la trobeu. I un cop estem aquí, tenim la llista de tots els ensenyaments que s'imparteix. I a cada lloc hi ha la manera de preinscriure-us en ells. En alguns s'ha de fer una prova a nivell presencial, a altres es pot fer online com la de Competic. Llavors, veurem l'exemple de la informàtica, Competic. Competic és com li diuen ara en els cursos d'informàtica. Competic ve de competències TIC. Tinc un vídeo explicant en calma què són els cursos de Competic i quins nivells hi ha i les equivalències amb l'ACTIC. Aquí només quedeu-vos la idea que si us voleu matricular Competic o si us voleu matricular informàtica, que és el mateix, clic, i ja està. I aquí tenim el formulari de preinscripció. Una pila de puestos on us demanen el nom, cognom, el DNI, l'adreça, totes les vostres dades. I arribem aquí al final, i aquí és la madre del cordero. Aquí és on hi ha... És que ahir vam estar fent portes obertes i aquí és on hi havia una miqueta de confusió. Aviam, primer, hi ha diversos nivells. En un altre vídeo us explico amb calma els nivells de Competic, però us quedeu amb la idea. Si no, d'això és el mínim que heu de saber és que hi ha Competic inicial, que és per la gent que no ha tocat mai un ordinador, que no sap ni què és un ratolí, però que en aquest centre no s'imparteix. Si teniu algú, si esteu veient aquest vídeo, segurament no sou de Competic inicial, però si teniu algú que voleu que doni els primers passets amb l'ordinador, busqueu Competic inicial en algun altre CFA. En l'entorn de Girona n'hi ha l'altre que es diu Nou Girona, que crec que sí que ho imparteix, o almenys ho impartia. Llavors, en tenim tres, l'1, el 2 i el 3. El 3 només us deixaran matricular si teniu certificat el 2 o equivalent, Competic 2 o l'equivalent que seria l'ACTIC. Tinc un altre vídeo on explica en calma els certificats àctics. Només aquí quedeu-vos la idea que el 3 no us podeu matricular si no teniu la prova que heu aprovat el 2. I si l'any passat veu fer l'1, si aquest any veu fer l'1 i us voleu matricular del 2, o si aquest any teniu certificat del 2 i us voleu matricular del 3, simplement marqueu aquí l'opció que us vagi millor de matí, tarda o vespre. Ojo, Competic 1 només s'ofereix de tarda. En aquest centre només hi ha el curs de Competic 1 de tarda. Potser en un altre centre ho trobeu de matí. Aquí només ho tenim de tarda, perquè no hi ha tanta gent. En canvi, Competic 2, tenim molta gent matriculada, és un curs que sembla que hi ha demanda, i podeu triar. N'hi ha un grup que es fa al matí, un grup que es fa a la tarda i un grup que es fa al vespre. Els horaris no se saben encara els horaris definitius, però és molt probable que siguin com els d'enguany. El matí seria de 9 a 11 i tarda, tarda no sé ben bé. I vespre després. Vespre pot anar cap a l'hora de sopar, quasi. Llavors, marqueu l'opció que us va bé, o el mateix amb el 3. El 3 podeu triar entre tarda i vespre. Ara, que no sabeu a quin nivell us toca, heu de fer la prova de nivell. I per fer la prova de nivell heu de marcar alguna d'aquestes tres opcions. I aquestes tres opcions
es diferencien en què si us surt el nivell de Competic 1, només hi ha Competic 1 tarda. Vale? Però si us surt que podeu fer Competic 2, doncs marqueu aquesta si us interessa millor l'horari de matí, marqueu aquesta si us interessa millor l'horari de tarda, o marqueu aquesta si us interessa un horari una mica més tard. Llavors, aquí hi ha molt embolic, perquè la gent, a molta gent li explota el cap quan veuen això de s'assignarà Competic 1 tarda o Competic 2 matí. Vale? Però llavors, és que un no em va bé, l'altre sí em va bé. Bueno, és que de matí del Competic 1 només oferim tarda. Llavors, depèn de que us vagi bé l'altre, marqueu un, 2 o 3, i si després no podeu fer el 2 perquè només us toca l'1 i l'horari no us va bé, doncs res, dos pedres, vale? Que no hi ha més sortides. O bueno, si hi hagués moltíssima matrícula de Competic 1, potser sí que es decideixen obrir un altre grup i us posen hi ha més marxes d'horari, però si no, de moment les opcions són aquestes. Total, trio la que vulgui, faig clic a següent i ja aniré a parar, se m'obrirà la prova de nivell. I això és com un examen, però que podeu fer a casa, però no val la pena que copieu, perquè segurament us interessa que us imparteixin en el grup que us convingui. O sigui, ho feu amb calma, marqueu l'opció que us sembli correcta, i em sembla que aquí al final hi ha un següent que no me'l deixa fer clic si no he respost totes, i en l'última hi haurà un acceptar o enviar o alguna cosa així, que és important que feu clic. Cada any hi ha alumnes que jo vaig omplir el formulari, doncs jo no l'he rebut. I la diferència és el botonet de clic del final de, no sé si posa acceptar o enviar o alguna cosa així. I ja està, amb això hauríeu fet la preinscripció, sabríeu a quin grup hauríeu fet la preinscripció, i només us quedaria paciència i al setembre, o quan s'acosti setembre, entrar un altre cop a la web, veure si esteu a dins o si esteu en llista d'espera. Si ja esteu en un grup, doncs heu de venir el dia que us posin aquí, que us posaran aquí a la web, us diran veniu tal dia a fer la matrícula. Doncs veniu i us faran fer més paperassa, però ja estarà, ja estareu matriculats. I si esteu en llista d'espera, no desespereu, com el nom indica, perquè moltes vegades passa que tenim moltes preinscripcions de gent que es preinscriu ara, però després o li surt feina o el que sigui, o li canvia la vida per el que sigui, però sempre hi ha gent preinscrita que després no ve. Llavors la gent que inicialment està en llista d'espera passa a estar en dintre del curs i també se la truca perquè es matriculi i ja està. Doncs si tot va bé ens veiem en propers vídeos o ens veiem a les classes. Adeu.